Esperança Castell, psicoanalista de professió, poeta, a part de la participació en diversos volums de poesia amb altres poetes, tens publicats ja 5 llibres de poemes, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Jo com a lectora de la teva poesia diria que sempre parteixes del viscut i del llegit, passat per la reflexió i convertit en poesia. Aquesta és la meva visió. Ens agradaria, Esperança, que ens llegissis alguns dels poemes que has triat per aquesta ocasió. Molt bé, doncs he fet com 3 blocs, ara me'n vaig al primer. Llegiré Condició pòstuma de Blau Argila. En un cel transparent, l'ocell tremola al pas de l'àguila. S'endinsa en les ombres del boscatge amb la promesa d'un futur millor. De sobte, una tempesta imprevista ens estremeix. Una força secular destrueix el bosc i ens fa fermar les finestres. Els arbres, impotents, geuen a terra. La desolació dibuixa la geografia de l'abisme. S'esguinça el fil d'un temps sense límits. Les ànimes s'agiten. Ens empassem la terra cremada, la llum de l'alba i de la posta. Un ocell s'acosta dignament al bassal i en veu un poema inacabat. No sé, Maria, si tu diries que aquest poema té a veure amb la pandèmia que patim. Podria tenir, no? qualsevol situació d'estret, no? una tempesta. És una tempesta malèfica, no? I així és, i per això he començat, no? per aquest poema. Però resulta que el vaig escriure el 2016, després d'haver escoltat una conferència a la Marina Garcés, que parlava que feia una crítica a la societat postmoderna, i sobretot parlava d'aquesta fantasia humana, no? de que el progrés sempre seria il·limitat i creixeria ininterrompudament. Bueno, doncs això no va així, no? perquè ens trobem que amb pobresa, migracions, exili, no? i fins i tot amb l'esgotament del planeta. No? Per tant, potser haurem de integrar aquestes aturades, aquestes crisis, en el nostre camí i aprofitar-les per repensar-nos. No? Em sembla molt oportú. Llavors, no sé, m'agrada llegir De negre i fil del 2011 uns versos. Traspassar el límit, els sentits desperts. Tornar a començar, deixar que el fil es vincli, transgredir, combat inacabable de la consciència. Bé, aquest fil fa moltes peripècies, no? però podria representar aquesta voluntat humana de no renunciar mai a mirar-nos col·lectivament, com anem tots col·lectivament, no? Després, complementàriament, hi ha un concepte d'en Josep Maria Esquirol de resistència íntima, que m'agrada molt, no? i que n'hi ha en el cor dels humans i que potser també és un dels mòbils que em mou a fer poesia. I ara llegireu un molt curtet de Flames a la fosca, Mà. La teva mà és el conjur que em protegeix de caure en l'abisme sec del terror. Escrita fa anys, avui és un poema d'agraïment a tots els professionals que han consolat amb altres éssers humans en moments brutals de soledat i mort. Ja té aquest to, no? de poder ser útil en molts moments de la vida. I per acabar aquest bloc, estimar la vida.
Estimar la vida és fer un niu amb les mans per covar la tendresa. Donar ales als bons records. Posar l'accent en el que ens agrada. Vigilar que el gos tingui aigua. És caminar sota la pluja, podar les pomeres de l'hort, plantar cara a la tristesa, treure la pols al desig. És emmotllar els nostres gustos als dels altres. Estar pel que s'ha d'estar. Estendre el sol i fer voleiar els retrets amagats. I amb els dits fer una teulada perquè hi faci estar del silenci que ens obre al crit i a la paraula. És interessant aquesta dimensió social col·lectiva, de la teva poesia, que és un dels trets que la defineixen també. Poeta Mallarmé deia, i el cito, un poema és un misteri del qual el lector n'ha de cercar la clau. Penso que això sempre és útil en la poesia. Et sembla que veiem altres poemes per poder tractar altres temes? Molt bé, doncs ara llegiré Menjador, de Flames a la fosca. Diumenge, nata ensucrada per esmorzar, comprada a la lleteria del barri. L'aire lúcid i serè del menjador fosc. A la taula quadrada, els vers humils. Pèsols i paraules que les mans dels pares desgranen. Rialles que volen fins al sostre. El mirall, al mig del bufet de dues peces, reflecteix el goig de la parella jove. La mà petita de l'infant s'obre per deixar caure les faves al plat. En el vellut interior de les beines, les empremtes dels llegums arrencats són preludi d'absències futures. Records que són un recer per pair desconcerts, desemparances, sofriments inefables de l'ànima, silencis punyents d'un bosc cremat. I ara llegiré Gorg. M'he banyat en la secreta gorga, ressorgint transfigurat en la forest dels símbols. Joan Vinyoli. Un camí et mena a un altre, fins que una tarda nova d'estiu t'encén un desig sense nom. Saps que no tornaràs al lloc d'on vas sortir. Et preguntes com t'ho faràs per prendre el pols al no-re, per vestir el temps amb bondat. Et banyes en un gorg ocult entre els matolls i et descobreix el secret pregon que t'ha portat fins aquí. Amb l'escalf del sol, un nenúfar blanc es desclou, neda i es balanceja amb tu. L'aigua llisca, sense nostàlgia, per la teva pell transfigurada. És molt, molt bonics aquests poemes. Em fan recordar una cosa que deia Feliu Formosa, que deia que de les lectures i de les experiències vitals no se sap mai què en pot sortir. Sovint recorrem a la memòria, no? Doncs, quin paper juga la memòria en la teva poesia, Esperança? Doncs mira, hi ha una memòria explícita, per exemple, el bufet, recordaves aquell bufet, aquell mirall, aquells detalls, no? Però n'hi ha una altra de memòria, que és tot allò que et porta aquell bufet que recordes, no? És una memòria evocativa, somiadora, que deixa el pensament lliure, que permet intuïcions, que és receptiva a les sensacions, i aquesta memòria doncs, és molt important en poesia i crec que en la meva poesia també. I encara n'hi ha una altra, que de les experiències que hem viscut però que no ens en recordem,
no? Que estan impreses en el cos, en els gens, aquesta memòria implícita. A mi m'agrada com Octavio Paz parla de que els poetes, com tenir l'orella oberta, no? en aquesta otra voz que tiene mil años y tiene nuestra edad. I todavía no nace. Clar, todavía no nace perquè és inconscient, no? Per això no se sap mai els poemes o les experiències de la vida per on poden sortir, que és això que deies doncs, d'en Feliu Formosa. No? Hi ha poetes que la major part de l'obra està, diguem, endinsada amb aquest tipus de memòria. Jo ara referiré, per exemple, a Màrius Sampere. No? De tota manera, totes aquestes memòries són també importants. En el poema Menjador, en un mercat, vaig veure el bufet i vaig abocar aquells matins de diumenges, aquelles sensacions d'alegria dels pares, no? I és un poema que recull la felicitat, no? Però jo no crec que idealitzi, no? Perquè recull també els buits, les empremtes que han deixat els llegums en les veïnes, no? I que són un preludi d'absències futures, de dols que haurem de fer, no? Però, clar, acaba amb aquesta reflexió de que les bones experiències en són una zona de confort, des d'on restablir-nos després. En canvi, el poema Gorg té dos punts que van molt junts. Per una banda, feia molt poc que havia llegit el poema del Callat, del 57, d'en Joan Vinyoli, no? Que us he citat, dos versos, i després vaig rebre un WhatsApp, una fotografia de la meva filla que s'estava banyant amb un gorg i embarassada de pocs mesos del primer fill, no? Bueno, llavors vaig començar a escriure el poema i és un poema que es anava desplegant amb la mesura que el anava escrivint, no? I també anava prenent sentit. Era doncs un poema de recerca, però també que vol deixar un espai de silenci perquè el lector faci la seva immersió en el gorg i, com diu Mallarmé, que trobi la clau a dintre d'ell d'aquest poema, si és que la troba, i si no aquesta, una altra, no? La forest dels símbols, entrar en aquest bosc. Exacte, sí, sí. Per anar acabant, et sembla que passem a la lectura dels darrers poemes que has preparat? Val, doncs mira, de Blau Argila llegirem Balanç. Ser alhora terra sedegada i humitat que fecunda. Ser el detergent i la taca de la camisola. Ser l'imant que no enganxa. Ja m'hi he deixat la pell. No m'hi vull deixar l'ànima. I ara, doncs, anirem al darrer llibre, De mig pa i una flor. Botons. Creus que hi ha coses viscudes i apreses que és millor no dir? Tal vegada et cal deixar a casa les teves experiències com fas amb els botons que s'han extraviat. Si algú te'n demana un, li obriràs el calaix i escollirà el que faci joc amb el color de la seva camisa. La deixa. Afegim-nos a la rua colorida que ens crida des del carrer. Anem fins a la plaça, princeses de 4 anys, fades bones i cavallers. Giravoltem amb llargs vestits, cabells trenats amb violetes, les mans a vessar de promeses, de frèsies que guspiregen. Ara torno a la plaça. A la font bec aigua de roses i d'espines que els anys viscuts ens deixen.
On són les princeses? A l'aire, un perfum subtil de violetes. Als ulls, la bellesa, la llum intacta de la mirada primera. La set. Mira de què et va servir. Lluny de tota vehemència, deixes passar els dies sense mullar-te els llavis. No sempre se'n té de set. Avui, mentre passeges, et sembla que li trobes un altre sentit. Més proper a l'ocell, a l'alegria del blat que el vent balanceja. Acaricies un neguit pacient, t'aviva una set callada que et conhorta. Potser et salvarà. Eren molts, molts suggerents aquests poemes esperants, tenen unes imatges molt potents. Jo en ells, com en general, en aquests poemes, com en general en la teva obra, hi veig com una mena d'afany per recompondre experiències, per recompondre relacions amb persones, relacions amb l'entorn, no? És a dir, és una manera de recompondre'ns també per dintre, no? És una de les funcions de la poesia, de pactar amb nosaltres mateixos, eh? No sé si et sembla que voldries afegir alguna cosa més o... Deixem que els poemes parlin. Doncs deixem que els poemes ressonin i deixem-ho aquí. Ha estat un plaer dialogar, escoltar els poemes i dialogar amb tu en aquest espai tan incomparable, valgui la paraula, no? Del monestir de Sant Cugat. Gràcies, Esperança. Gràcies, Maria.